Hola, soc Pablo Arnau, de 6C, i avui us vaig a contar el xiquet que volia canviar el món. Este era un dia que la mare de Joan, el protagonista, no sap què fer amb el seu fill. Cap faena li va bé i apenes li dura. Aconsellat pel capellista del poble, decidís enviar a Joan a un nou patró. El patró es va llamar Rich el Roig. El nou patró li va fer passar ben amargues dies. Però Joan sabrà reaccionar amb tot. Després, Joan, amb el seu ase, se'n va al coll per a trobar fortuna. I no imagineu si el farà bé ni canviarà el món, però el farà una miqueta més bé. I com l'hora que preparar el dia de festa i de música. Adéu.